L'hivern són les forces infernals del caliu del foc etern. Surten el cas capital. Som la força, som el llamp, som l'escoria, som l'espat. Què pensaves tu? Els meus aquests pregons, entre els homes de triomfant, contra les males passions. Visca, visca Satanàs, mori, mori tot el bo. Veni, tot el demàs, som el foc, el llamp i el tro. Visca, visca Satanàs.